El bastardisme que han volgut il·lustrar els responsables del sonar amb la presència de Madness té més referents. Un d'ells és un petit segell discogràfic francès anomenat Ed Banger, que tindrà una presència especial al festival la nit de dissabte. Entre els seus artistes cal destacar Justice, una de les revelacions de l'any passat. A l'UPS hem viatjat fins a París per conèixer el segell Ed Banger i la seva relació amb el sonar. Aquest clip de Justice va guanyar l'any passat el Premi MTV al millor videoclip. Ja era la segona vegada que un vídeo seu guanyava aquest guardó. Són el grup revelació del segell Ed Banger, una empresa modesta creada a París per Pedro Winter, manager i DJ que té molt clara la vocació del seu segell. És una empresa que vaig muntar per divertir-me i que més tard s'ha anat convertint en una cosa més seriosa. Hi ha gent que ve a fer-nos entrevistes, gent que ens escolta, gent que compra els discos. Així que ha pres una volada més enllà d'un simple deliri de dir mira, vaig a treure discos, que era l'objectiu inicial. Veient el despatx d'Ed Banger, està molt clar que no és una discogràfica creada per fer-se ric, sinó que és un d'aquells segells realment independents amb l'única pretensió de fer música sense estressar-se i per passar-s'ho bé. No només fem música, fem samarretes, organitzem festes, fem bestieses. Hi ha molts segells que no en fan, que són molt seriosos i només venen discos. Nosaltres fem bestieses. Ed Banger treballa només amb una dotzena d'artistes, entre els quals destaca DJ Mary, un dels que podrem veure al sonar aquest cap de setmana. Serà una sessió conjunta amb el nord-americà A-Track, dissabte a la matinada. És un productor de hip-hop a qui li agrada caminar una mica per la frontera. De fet, ara fa més música electrònica que hip-hop. I a mi m'agrada que es posi aquesta doble gorra. Aquesta doble casquet. De moment fem música electrònica, però ja ho veurem. No hi ha un marc establert. Jo escolto de tot. Quan heu arribat estava escoltant els Strokes. 10 minuts abans escoltava rap, Snoop Dogg. I quan marxeu escoltaré els Miserables i ploraré. La relació de Pedro Winter amb el sonar va començar l'any 1997, quan va venir-hi com a manager dels Daft Punk. Fa 11 anys, l'escena electrònica ja era important a França, amb el que es va anomenar French Touch. Era una porta oberta per on han passat molts grups. Quan vam arribar amb el Justice, el terreny ja havia estat aplanat per 10 anys de French Touch. Així que, per una banda, és més fàcil. Per l'altra, però, és més difícil, perquè hi ha més competència. Abans només hi havia Daft Punk, Chemical, Prodigy i Underworld. Avui dia hi ha 150 grups. L'emblema del segell Ed Banger és, sens cap dubte, el duet Justice, amb qui ja han guanyat dos MTVs, el primer per aquest videoclip. És el premi d'Ed Banger per haver apostat en el seu moment per un duet jove i desconegut. És el segon artista que va firmar amb nosaltres. Em van presentar un primer tema, que era We Are Your Friends. Per mi és una cançó generacional. Un tema que sentirem d'aquí a 20 anys, tot dient, mira, els joves dels anys 2000 escoltaven això. La polèmica acaba d'esclatar entorn del Justice pel seu últim videoclip, que ja ha estat retirat de YouTube per mostrar un grup de joves cometent tot tipus d'actes vandàlics i violents. La que faran divendres al Sonar Club serà la seva segona actuació al festival. No havien fet música abans i els vaig portar a l'aventura Ed Banger. Aquí van créixer i es van crear una imatge i un so propis. Penso que són uns petits genis. Però la nit Ed Banger serà la de dissabte. El Sonar Pub serà seu a partir de les 2 de la matinada i presentaran alguns dels seus artistes, com Sebastián. Sebastián també ve del món del hip-hop, però es va posar a fer música electrònica. I hores d'ara em sembla que també podem parlar d'un geni. És un geni més a l'ombra, és un personatge més discret, però alhora fa molt de soroll. Serà, però, BGP l'encarregat de començar el recital Ed Banger. No és casualitat, ja que BGP és l'alter ego musical del cap del segell, Pedro Winter.
Quan no sóc a l'ordinador o al telèfon, vaig a l'estudi que tinc a sota i miro de fer una mica de música. L'any passat vaig treure un maxi que es diu Rainbow Man, i aquest any en trauré un altre que es dirà Pedrophilia. El breakbeat de Crazy Buffett també serà present al festival. En total, la meitat dels artistes del segell seran al cartell del Sonar. Tota una fita per Ed Banger. Si fos tenista, hauria d'anar a Roland Garros i a Wimbledon. Si ets DJ o fas música electrònica, estàs obligat a anar al Sonar. Si no ets al Sonar, vol dir que alguna cosa no va bé, que no vas pel bon camí. Per Ed Banger, és tan important la música com la imatge, i per això el Pedro va confiar-la a Soumi, un artista francès que ha creat la línia gràfica dels artistes del segell. Un segell que, tot i que creix en repercussió, no perd el nord a l'hora de dissenyar el seu futur. La idea d'Ed Banger no és la de tornar-nos bojos i fitxar 20 artistes, perquè només som 3 al despatx. El que volem és que els 10 artistes que tenim puguin funcionar i que els puguem fer créixer. Quan siguin molt grans ja aniran a Universal o a Sony. De moment el que m'interessa és treballar amb aquests i veure què passa. Veure què passa amb Justice, per exemple. Fa 2 anys no m'hauria imaginat que farien un Madison Square Garden i coses així. Mentrestant, ja us podem avançar quina és l'aposta de futur immediat d'Ed Banger. Es tracta de Fi, una jove en qui el Pedro té dipositat moltes esperances. Fi canta de manera que és més fàcil d'entendre. A més, és jove i sexy. Així que penso que pot ser el projecte Ed Banger pel 2008. Justice, divendres al Sonar Club. DJ Medi, dissabte al Sonar Park. I un final de festa dissabte amb Sebastián, Busy P i Crazy Ballhead. Una bona mostra d'Ed Banger, un segell petit que fa coses grans.